Bueno, molt bones a tots. Només volia penjar un petit vídeo de control per no, per no deixar el canal desert, encara que un dia potser es queda desert, perquè sóc l'únic que estigui aquí amb el projecte de manera activa. I doncs, només us volia desitjar un bon estiu. Realment estem a finals de juliol, queda el mes d'agost per endavant, fot una calor que desfà tots els plàstics. I bé, la cosa aguanta, visca Catalunya i bé, només volia dir que això, que un cop més m'arriben pel mòbil vídeos de merda, de gent incivilitzada, gent desesperada, gent cridant, en fi, unes imatges dures de digerir, però és el que hi ha. No podem mirar cap a una altra banda. Ho podem fer, però no és el que necessitem. La realitat és crua, és horrorosa, però mirar cap a una altra banda no la soluciona. Per tant, seguim a peu de, de la línia de batalla. Estem aquí cada dia i no defallim i seguim. Potser un dia estem cansats, però descansem, no tirem la tovallola, sí?